Aquests seran els terrenys on s'ubicarà la nova ciutat de l'economia i el coneixement, coneguda com Barcelona Key. Situats a Barcelona i a Sant Adrià del Besòs, tenen una capacitat de construcció de 80.000 metres quadrats i podrien donar cabuda a 4.000 persones. El projecte, liderat conjuntament entre els dos ajuntaments i la Generalitat, suposa la cessió de l'espai a institucions o empreses internacionals de gran valor afegit. El concurs ja ha finalitzat la primera fase i ha gaudit de gran acollida a nivell internacional. Tindríem institucions de quatre continents que decideixen situar a Barcelona el nucli europeu de les seves activitats. L'Hospital Clínic és una de les institucions que vol establir el seu nou centre de teràpies mínimament invasives en aquesta ubicació. En les candidatures predominen les iniciatives estrangeres, entre les que destaquen universitats australianes, estatunidenques, israelianes i alemanyes. Hem de buscar aquesta col·laboració públic-privat i hem de fer-les d'una manera que no és mirant-se al melic, sinó estar oberts a fora, ser capaços de fer aquesta aposta a la internacionalització i ser capaços d'aprofitar una cosa que, perdonin-me, que ara jo intenti posar-me floretes, la marca Barcelona és molt atractiva i, per tant, nosaltres podem ser una eina d'atracció molt important. En base als projectes presentats, Barcelona Key es perfila com un centre que acollirà la indústria de l'ensenyament superior especialitzat en tecnologia, un sector que viurà transformacions properament. Això vol dir que ens hem de moure ràpid, perquè amb aquesta indústria és una indústria que, com moltes altres indústries, tendirà a la clusterització, és a dir, els grans centres d'Europa seran uns quants, no estarà desperdigat, repeteixo. Tenim possibilitats, hi ha àmbits amb els quals ja som un clúster. Es preveu que les propostes finalment triades, que han de ser viables econòmicament, comencin la seva activitat durant el curs 2014-2015.